Doncs mira, Hermínia, el meu gendre ja fa 2 anys que està sense feina. La meva filla treballa més de 9 hores al dia per menys de 800 euros al mes. I amb els petits, què he de fer? Els he d'ajudar, els hi passo diners cada mes. I això és una de les coses que ara no ets la primera, que jo ho he sentit i ho sé que passa. És que el que s'ha de fer és, primer de tot, les persones. I tant. El benestar s'ha de tenir, la gent gran, els infants, la joventut. Diu, si no fem això, no s'arreglarà. I sobretot tenir un habitatge que sigui digne. I tant, Hermínia. És que l'Ajuntament el que ha de fer és donar suport a les entitats, plataformes i associacions que ja estan lluitant Sí. per defensar els drets d'aquesta gent que estan patint la crisi. Els hi haurien de posar fàcil. No et sembla? No en treballs. La fraternitat és un dels valors més importants que té el Repúblic. I que hem de tenir sempre presents. Sempre. Aquests valors humans. Perquè si no, no farem res. Hermínia, has vist quina hora és? No. Perquè sí. Anem? Anem passant. Deixa't de paraules, ara pensa des d'un arbre aquesta llum de contra i vent. Més digues que penses